Hola a tots, sóc la Marta i benvinguts a un nou episodi de I jo què sé, un podcast on parlo de tot sense tenir ni puta idea de res. Let's go! Vale, primer de tot, ho sento, sé que la setmana passada us vaig deixar sense episodi, però tinc una raó de pes, i és que vaig decidir, per alguna raó, anar-me'n de vacances uns dies a França, el qual no recomano a ningú, a no ser que vagis a Disneyland i tinguis diners, ¿vale? Però això és el que va passar, que me'n vaig anar uns dies a França i vaig tornar malalta. Per què? Perquè els francesos són gilipolles. Però, a part d'això, perquè vaig menjar alguna que no estava bo. Llavors, ho sento. La veritat que França és maco, vale, no em foneu per lo que diré, vale? Odiem els francesos, sobretot la gent de la Costa Brava, però França és maco, me va agradar. El que no m'agraden són els putos francesos. I mira que jo vaig anar allà amb la intenció de fer amb ells el que fan ells amb mi. I jo volia anar allà i dir un puto cafè amb llet. I que me diguessin, je ne sais pas English. I jo, cafè amb llet. Cafè amb llet. Però no va passar. Què va passar? Que vaig tornar malalta. Com podeu veure, per mi ja és estiu, ja vaig en pantaló curt, mentalment per mi ja fa calor. I a l'episodi d'avui parlarem sobre el rol de salvadora, ¿vale? Que és algo que volia parlar perquè crec que a les dones se'ns inculca des de petites que hem de cuidar, i inconscientment acabem exercint aquest rol de salvadora amb totes les nostres relacions, ja sigui familiars, d'amistat, amoroses, o sigui, a tot arreu. Llavors, què és aquest rol de salvadora per la gent que no sàpiga què és? Pues, és un rol que adaptes tu com a persona pensant que pots curar a l'altre i que qualsevol problema que tingui l'altre tu el curaràs i que aquesta persona tard o d'hora acabarà canviant. Pista, no sol passar. Pista, la gent que acabes cuidant tampoc t'està demanant aquella ajuda, però tu inconscientment penses que necessiten la teva ajuda i te quedes allà, i aguantes, i pateixes, i després te dones compte de que t'has convertit en una psicòloga d'algú que no necessita una psicòloga. O sí la necessita, però una de veritat, no tu. Llavors, crec que és un tema molt interessant i la convidada que he portat crec que sabrà parlar d'això, ¿vale? Llavors, us deixo la musiquita i comencem. Hola a tots i benvinguts a l'episodi 4. Com podeu veure, avui no estic sola, estic acompanyada d'una amiguita meva, la Mary. Oli, què tal? Mary, Meritxell, Mary pels amics, ningú li diu Meritxell, això ens ha quedat clar. Us hem de confessar una cosa, i és que no és la primera vegada que gravem. Ara va ser un secret, però ho Però he dit, explicarem. va, no serem falses. Haig de dir que no repetim tema, o sigui, l'he tornat a portar, però és un altre tema. Sí. I el que vam gravar no sortirà a la llum perquè l'àudio no estava bé, llavors se fue. Però Sí. no passa res. Dios no quiso. Exacte. Per què he portat a la Mary a gravar aquest episodi? Per què? Doncs perquè la Mary és una persona que s'explica molt bé, que puc parlar amb ella de moltes coses i sobretot d'aquests temes perquè ella està estudiant psicologia i m'aporta visions diferents a el que jo parlo, perquè jo parlo sense tenir ni puta idea i només parlo de la meva experiència, però la Mary com que me pot aportar altres coses. Eso espero. Llavors, benvinguda, Mary! Gràcies! Per segona vegada! Ja, tia, joder. Bueno, aquesta és la bona. L'altra no havia de ser perquè no havia de ser per algun motiu. Bueno, jo encara segueixo ratllada. No ho he superat. No passa res. Però ho superarem juntes. No passa res. Com he dit abans, avui venim a parlar sobre què és el rol de salvadora, com ens afecta a nosaltres a la nostra vida, com hem acabat en aquesta situació i com pots sortir d'allà, no? Una miqueta. Sí, bàsicament, sí. L'estructura és bien. Llavors, Mary, te faig la primera pregunta perquè crec que jo no ho sé explicar. Ho he intentat explicar a la intro, però crec que ha sigut una miqueta random. Vale. Què és el rol de salvadora? A veure, molt bona pregunta, perquè, aviam, tu has dit que jo m'explico molt bé. Primera notícia, eh? O sigui, jo, en sèrio, em penso que m'explico com el puto cul. Així t'ho dic.
Jo opino que sí. Gràcies. El rol de Salvador, al final, no t'ho sabria dir en paraules tècniques, ¿vale? Vale. Però és com que tu com a persona, com a individu, tens la necessitat d'ajudar els demés, però no ajudar, en plan, te ayudo, amigo, sinó de salvar, no? Com de ser el colxón, de tot, absolutament de tot, sense que tu tinguis res a veure i sense que ningú t'ho hagi demanat, no? Llavors és com... Tu necessites estar a la seva vida i no diré controlar, però sí, al final vols controlar, que aquesta persona sempre tingui un benestar a la seva vida. O sigui, que estigui bé, saps? Que no estigui malament, si li passa alguna cosa, és com no, jo estaré allà i jo t'ajudaré i jo crec que és una mica això, així dit a grosso modo. Sí, jo crec que és com la forma tòxica de voler cuidar d'algú. Sí, totalment. Sí. Sí, crec que el cuidar és la forma sana i el voler salvar és la forma tòxica. Perquè inconscientment, en el moment en què te poses a la situació de voler salvar algú, deixes perdre moltes parts de tu, te deixes de prioritzar tu Sí. i només estàs pendent de l'altra persona i d'arreglar-lo. Totalment. Sí, d'arreglar-lo, ja ho has dit bé, perquè al final aquest complex de Salvador també fa com que tu tinguis una idealització d'aquesta persona en el teu cap i el teu rol, el que vol aconseguir és convertir aquesta idealització en algo real, no? Bueno, jo ho veig una mica així, Tampoc sé si ho estic dient bé, però és això, bàsicament, És com, vale, jo crec que, per exemple, no? Te dic un exemple així molt tonto, bueno, molt tonto no, però una persona que té problemes amb l'alcohol, vale? I és un amic o és la parella. Pues tu al final, tenint aquest complex, aquest rol de salvador, o aquest complex de salvador, al final el que vols és que aquesta persona, de la manera més tòxica, ho diré, perquè l'estimes, vols que aquesta persona es curi i deixi l'alcohol i tal i qual, no? I en el procés, per culpa d'aquest rol, t'oblides a tu. Saps? És en plan, tu al teu cap dius, vale, aquesta persona vull que sigui així perquè això és dolent per ell, ja, però és que aquesta persona primer se n'ha de donar a ell de que té un problema. Clar, tu no podràs canviar-li la ment. No. Aquesta persona no canviarà, per molt que tu vulguis que canviï i el vulguis cuidar i l'ajudis, no canviarà a no ser que vulgui canviar. Exacte. Sí, totalment. I per molt que t'escolti i te digui que tens raó, fins que aquella persona no vol, no ho farà. Això. Però això amb tot, Bueno, ja, clar, sí, totalment. Aplicable a tots els temes. Això amb tot, tio. Sí, estoy de acuerdo. Bueno, també vull parlar, lligat amb això, amb la diferència entre com vivim això les dones i com ho viuen això els homes. Sí. Perquè l'altre dia vam tenir una conversa, nosaltres vam anar a sopar a casa d'un amic nostre i estàvem com les nenes a la taula i els nens sentats al sofà. I me vaig adonar que ens semblava molt, en tu i jo i la Didi, que no sé si puc dir el seu nom, però bueno, si no lo baneo, crec que les tres ens semblaven molt en aquest aspecte per les coses que explicàvem de la nostra infància. I crec que moltes vegades aquest rol et ve perquè et fas adulta molt ràpid. Hòstia. Saps? Perquè vius una situació que no has de viure amb aquella edat, te toca viure-la i inconscientment el fet de fer-te adulta i de tenir un rol d'adulta fa que tu actuïs d'aquella manera. I el que ens unia, nosaltres en aquella conversa, era que les tres, els nostres pares estan separats. I quan es van separar, inconscientment vam adquirir un rol nosaltres de cuidar. Saps? Sí, totalment. O sigui, jo, des de la meva part, ho veia més com quan tu no has rebut els cuidados necessaris i tens carències a nivell afectiu, és molt més probable que desenvolupis aquest rol. Sí. Saps? O sigui, la meva visió, però sí, hòstia, el que tu dius també, o sigui, el fet de no viure cada etapa de la vida com correspon i adelantar-te en alguna, depèn de l'edat que tinguis, pues,
pot també desenvolupar aquest tipus de rol. Però jo crec que és diferent entre els homes i nosaltres, perquè nosaltres des de petites se'ns ensenya que hem de cuidar. Sí. I que som cuidadores, i que has de cuidar de la resta. I no dic al col·le, dic a la societat en general. Societat, sí, és que t'anava a dir, ja no, potser no tant els pares, però sí els profes, o inclús les companyes, o les pel·lis que mires, sí, les sèries. Les sèries, tot. Te'n vas al cap perquè te trobes malament. Què hi ha? Infermeres. I per lo que sé, el doctor és un home. Però totes les infermeres són dones. O els geriàtrics. Tots són auxiliars d'infermeria. Totes són dones, la majoria. Sí. Hi ha molt poc home que treballi d'això. Psicòlogues. Psicòlogues. Sí. O quantes vegades has sentit una conversa de que potser són 3 germans i el pare ja no pot viure sol, ja no és independent, qui cuida? La germana. La germana. Sí, totalment. Sempre. Estic molt d'acord. I a les putes pel·lis, les romàntiques aquestes, ara ja no tant, però abans, era com la tia que tenia que salvar al hombre perquè el tio era un gilipolles i havia de fer veure que i havia de fer obrir els ulls. Sí, ella, ¿sabes? Sí. No, es que tiene un trauma con su madre. Claro, tío. Y voy a venir yo. Joder. Y se va a curar. No, exacte, no pot dar teràpia aquest xaval. Exacte, no. Has de cuidar tu. Eso Jessica, pues no. Jessica Parker, t'equivoques. Sí, totalment. Estic molt d'acord. I de fet, ojo al dato, m'he estat informant una mica. Sí. I he buscat, aviam si, por casualidades de la vida, hi havia un article o algo en el que, jo què sé, s'estudiava quin percentatge d'homes i quin percentatge de dones tenien aquest rol o havien patit aquest rol, i no existe. No existe, ¿vale? No hi ha cap article que parli d'això, o sea que no doy ideas porque... Hazlo. Por si acaso. No, però, o sigui, el que sí que m'he estat informant és que sí que hi ha articles que parlen sobre el rol de salvadora i la majoria de persones entrevistades són dones. Clar. ¿Vale? O sigui, és més comú en les dones. Esto es un facto, ¿vale? Lo siento, los que no lo quieran escuchar. És un facto. No, hi ha algun home que s'estigui ratllant. No, és que és així, ho podeu buscar, vull dir, són estadístiques. No sé què feu escoltar aquest podcast, o sigui, segurament siguis calvo i ja m'he fet abans. Amiga. Para ja. Vete escoltant Jordi Wild un rato. Pues sí, la majoria són dones i és per lo que tu has dit. És perquè al final la societat, ja no dic pares o altres persones, sinó la societat en general, és el que t'has dit, les pel·lis, les sèries, pares, tutors, professors, companys, amics, parelles, saps? És com que hi ha hagut un avance, vale, a la societat en quant a aquest tema, però encara hi ha las raíces ahí que hay que acabar d'arrencar. I sí, se'ns ensenya des de ben petites que hem de cuidar, ¿vale? Perquè és la realitat, perquè quantes nenes veus tu pel carrer amb un cotxet i quants nens veus tu amb un cotxet? En plan de estos de juguete. Hòstia, ja, Jo n'he tingut, a veure, també he tingut cotxes de rally, l'he tenido de todo, jo soc una mica ambigu aquí, però em refereixo, també tenia el meu nenuco, saps? I el passejava pel poble, vull dir... Ja. És més raro veure a un nen amb un carricotxe i un nenuco. Sí. No se'ls imposa tant a ells, és com furbo, saps? Vaig viure jo una situació fa poc on em vaig donar d'això, que ara ho acabo de lligar en plan amb això, però jo en aquell moment vaig dir, buah, això és machista que flipes, que va ser quan un familiar meu va tenir un fill i vam anar a conèixer el bebè i vam anar el meu germà, el meu pare i jo. I com vam arribar allà, el meu germà va començar a parlar amb tothom i tal, i se va seure a la taula, no sé què, i a mi, el primer que me van fer va ser agafar-la en braços. Saps? A tu? Al bebè. Que eres més petita? Sí. En plan, va ser fa poc, Ah, vale. O sigui, agafa-la en braços, tal. Anem a canviar-li el bolquer, vols venir? What? ¿Para qué voy a ver yo la mierda de un niño? No me apetece. Però, en el meu germà, ni se li va preguntar. Ja.
Ja, és que ves? Són aquestes coses que segurament, o sigui, estic 95% segura que es fan inconscientment, Sí. vale? però que són coses que jo crec que ja tenim de forma, no diré innata, perquè no, vale? No, esto no es innato, però que com que ja veiem des de molt petits, doncs com que ja creixem amb ells, doncs són patrons que tenim que ens costa molt de desfer-nos, saps? Sí, totalment, Tu quan te vas adonar de que tenies aquest rol amb algú? Te'n vas adonar tu sola? Vas anar a teràpia i te van dir estàs en una situació que no te toca? Guai, és que tinc una història molt heavy amb això. Bueno, tinc vàries. Quiero saber-la. Pues no sabria dir-te exactament quan em vaig adonar, però jo vaig començar amb el rol de salvadora amb 7 anys. 7? Sí, Que pique. 7 anys, tia. Sí, sí. Quan va néixer la meva germana, la que va per sota meu, jo és com que no... Vull dir, m'encegué con ella, saps? És com... Jo... El seu naixement va ser com un abans i un després a la meva vida, ¿vale? I tenia la necessitat de cuidar-la. És que era molt heavy, tia. O sigui, des de ben petita, amb 7 anys, imagina't, jo li canviava els bolquers, li feia bibis, la passejava, òbviament amb supervisió paterna, però em refereixo... Ja. Sabia fer de tot amb 7 anys, saps? I clar, què passa? Això no va canviar mai. O sigui, jo vaig seguir sent com su segunda madre, saps? I clar, què passa? Que quan ella va començar a créixer, que ja me voy a saltar la parte de la infancia, ¿vale? Però ves a l'adolescència i jo aquí ho vaig notar molt. I ho vaig notar més en mi, ¿vale? En el fet de que jo era com que necessitava salvar-la i cuidar-la de qualsevol evento que le sucediera. O sigui, així de clar. Ja. Vinc d'una família un poco... digámoslo... com ho puc dir perquè no soni molt raro, ¿vale? Però... trambòlica. M'encanta. Sí. Vale? Llavors, clar, aquest rol també ve una mica de la preocupació que jo tenia de que ella estigués bé, no? O sigui, Però... tu creus que feies això perquè tu havies viscut coses que sabies que no havies de viure... A veure, amb 7 anys no, però més gran. No, sí, amb 7 anys també. Sí. I que era com, vale, jo no vull que això Exacte, és que era el que jo... El que pensava tot el rato al meu puto cap inconscientment. O sigui, vull dir, una nena de 9 anys no té ni puta idea de la vida, m'entens? Però jo sabia que la meva germana no havia de passar el mateix que havia passat jo o la meva germana gran, Ja, saps? I era com, jo faré que ella sigui la nena més feliç del món, Ja. saps? I què passa? Que ja et dic, vull dir, a la infància todo bien, pràcticament, però a l'adolescència que ella ja és més conscient de les coses, doncs ja sap algunes coses, algunes no, i que està en plena edat del pavo rebelde que te cagas, pues ¿quién estuvo ahí a pie de cañón? La Mendalerenda, exacte. Clar, i això a mi la vaig consentir molt, també t'ho diré, però d'ahí viene el rol de salvadora que vaig tenir jo amb ella. I és el aquest. vas adaptar a altres... Inconscientment, el fet d'acostumar-te a tractar així la teva germana, el vas adaptar a altres relacions? I tant! No, si és que jo tinc molt per explicar. O sigui... Ja, no, és que a mi me passa... O sigui, jo me vaig adonar... jo no era conscient de que jo estava actuant així. Jo tampoc. I fins que no vaig anar al psicòleg com amb 17 anys, Vale. la meva psicòloga no me va dir Marta, no, això no ho has de fer. I a mi em va passar perquè quan els meus pares es van separar, es van separar bé, o sigui, ells no... Els dos van decidir que se separaven, es portaven bé, no hi havia mal rotllo. Vale. I què passa? Que... Bueno, jo crec que les ruptures, així, Són jodides molt. són jodides, Molt. però quan tu acabes bé, és pitjor. Sí? Per mi. Crec que és pitjor. Buah, jo he viscut la contrapart, tia. I Crec que és pitjor, o sigui, crec que és molt difícil perquè no ha passat res. Ja, i és com... I per què collons s'han separat, no? I per què collons ens hem separat, no? Llavors no Vale. ha passat res i tu no tens un odi cap a aquella persona. Saps? I crec que l'odi t'ajuda molt com a tirar endavant, no? I hi ha vegades que quan no tens aquest odi és més xungo perquè romantitzes moltes coses.
Però bueno, això és un altre tema. Sí. És que, tia, t'anava a dir, uah, és que jo estava en la contraparte i no he odiat a ningú i a l'hora els dos, saps? En plan... A veure, que després acabes odiant un cop Sí, surts de la idealització d'aquella relació, després acabes odiant qualsevol puta merda que te'n recordes. Però bueno, el fet de que ells acabessin bé, jo no tenia com un dolent i un bo. Vale. Llavors, per mi, els dos estaven tristos. I jo vivia en aquell moment amb la meva mare. Quants anys tenies? 13. Uah, és que a sobre et va pillar en plena Sí, adolescència. o sigui, era com una edat on jo no era ni molt gran com per assumir-ho, ni molt petita com perquè jo no sabés què estigués passant. Exacte, o com per no reaccionar. Clar, llavors què va passar? Que el meu germà va marxar de casa i vivia a Girona. Ah, sí? Ah. I llavors el meu pare havia de marxar de casa. Llavors, qui el va ajudar? Anar a mirar pisos, fer la mudança de casa, entrar a un pis nou, pintar el pis nou, recollir tots els mobles, i després era com que jo per una part gestionava jo i per una altra part tenia la meva mare supertrista a casa i jo la cuidava. I clar, jo arribava i veia la meva mare plorant al sofà i jo animava la meva mare, intentava que sortíssim de casa. Dios, que horror, tia. I de cop vaig començar a ser mare de la meva mare. És que sí, és que... I mare del meu pare. I jo no era conscient, jo pensava que simplement els estava cuidant. Clar, ho estaves fent en plan perquè els estimaves. Clar, jo ho estava fent perquè els estimava, però vaig agafar un rol que no me tocava. Perquè jo també havia de fer un dol de lo que estava passant. Llavors, què m'ha de passar? Que jo no vaig fer aquell dol, jo vaig solapar, i quan ells van estar bé, a mi m'ha de venir. Clar. És que normal, todo acaba saliendo eso. Sí, però per mi la relació que jo tenia, la dinàmica que tenia, era completament normal. I jo pensava, no, és que això... els estic cuidant. Clar. Però no, estava com... És com, tu normalitzes com... En plan, aviam, els estimo, i si els veig malament, els ajudaré. Clar. Saps? És com... Sí, a mi em va passar el mateix. O sigui, ja lluny d'això de la meva germana, que al final vaig dir com, vale, hem de trencar amb això, perquè no és sa per la nostra relació. També m'ha passat amb els meus pares. Amb els dos. Amb la meva mare i amb el meu pare. I m'ha passat amb una amiga que vaig tenir. La mirada còmplice que me ha echado cuando dice la amiga. La Voldemort. I m'ha passat amb les meves exparelles. Yeah. O sigui, m'ha passat amb tothom al llarg de la meva vida. I et diré una cosa. Fa relativament poc que ja no sóc així, Jo encara ho soc. Poc molt mal. Ja. A veure, no seré bona en tot, vale? No. No, però sí, costa, Costa un huevo, perquè a més... Costa molt, és addictiu. Sí i sí. És molt addictiu. És com que... Mira, l'altre dia ho parlàvem amb my boyfriend, el tema de l'altruisme, saps? En plan, realment existeix l'altruisme? Perquè el fet de fer alguna per simplement ajudar també et fa sentir bé, no? Llavors, això no és altruista si ho fas per tu, saps? Pues... No, és que a mi això... A mi... És que jo crec que va lligat a moltes coses, ¿vale? Jo parlaré del meu cas i per què a mi... Jo crec que a mi m'ha bé. Vale. Però jo crec que és una barreja d'autoestima baixa, sentir que a mi se m'adona molt bé escoltar i com que jo he treballat molt a mi mateixa, he anat molt a teràpia des de petita, sé gestionar molt bé les meves emocions, puc ajudar la resta perquè sento que jo ho faig molt bé i puc ajudar algú altre. I el fet de tenir l'autoestima baixa i saber que això se m'adona bé implica que jo me sento útil quan jo estic ajudant algú. Llavors, el fet de sentir-me útil m'apuja l'autoestima. I és un bucle de merda, tia. De puta mierda. És que sí, coincideixo amb tu. On jo acabo sent molt cuidadora. I si tu tens un mal dia, jo vindré a casa teva i t'aportaré el teu berenar preferit. I fins que no estiguis bé, és que no marxaré. I t'acariciaré el cabell fins que t'adormis. O sigui, en plan... Sí, tia. I és igual que jo t'hagi tingut un dia de merda i que jo estigui fatal, perquè no. Perquè el fet de ser així passo a prioritzar l'altra persona i a mi no me prioritzo en res. Passo a ser
la puta mierda. Sí. Passes a estar en un altre pla, diferent a la realitat. Sí, y de cop un día, peto. Sí, Y di, ¿qué me pasa? eso es. ¿Qué te pasa? Pues que portes aguantant merda de la resta 3 meses y ya no cabe más. ¿Quién cuida al cuidador? Claro. Mi psicòloga, des d'aquí un beso. No, que sí, O sigui, això, quan jo vaig tenir el Darme Cuen d'això, de que estava fent aquest rol, però no només... Mi pie, perdó. No només... No te pagaran, És veritat, és veritat. No, aquí se queden. El posarem burros. Sí, home. Sí, que tengo unos pies muy bonitos. Mira mis pies. Bueno, si veig els meus... Però mira, te recordes d'aquest? Sí. La primera anem a explicar jo. Que no Vale. tiene nada que ver. Media parte. La Mary, jo la conec perquè és la parella d'un dels meus millors amics, ¿vale? Llavors, la Mary, com podeu veure, és una persona escandalosa. I jo, què va? ¿Vale? Xoli, té una energia. Llavors, la primera vegada que ens vam conèixer, vam anar a fer un cafè. El meu amic, ella i jo. I va decidir... És que va ser la carta de presentació. O sigui, la primera vegada. I va decidir ensenyar-me els seus peus. Per què? No vas ensenyar els teus peus. Perquè, aviam, el teu amic, quan em va mirar el peu, em va dir, ¿qué coño es esto? ¿Vale? I jo li vaig dir, però què passa? Si és mono, en plan... Tampoc és feo, és cute, ¿vale? O sigui, li acabes pillant carinyo. I llavors em va dir, es que asco de pie, no sé què. I jo, vale. I no sé si va treure ell la conya, en plan, estàvem a l'Afari, de fet. Sí. I va dir, és que té un peu mongolo, no sé què, i vaig dir, què dius, no sé què, i vaig fer així, em vaig treure el mitjó i et vaig dir, és mongolo o no és mongolo, mira, feu. I tu? I jo per cada bé. No. I jo, veus? I ara que el veig. Sí. Però bueno, Pobret. tot i així es pot facturar, llavors no l'ensenyarem. Exacte. Sigamos, no sé què anaves a dir. Jo tampoc. Suposo que anava a dir-te el de... Quan vaig tenir el Darme Cuen, Ah, no? sí. D'això. Aviam, no, primer de tot, o sigui, és algo que costa molt de donar-se, o sigui, de donar-se en compte de que està succeint, ¿vale? Succeint. Llavors, a mi, no sé si a tu et va passar... T'ha passat amb més persones? Sí. Vale. No sé si a tu et va passar que jo, per exemple, em vaig adonar que ho estava fent amb una persona, saps? I dic, és que, joder, com havia estat tan cegada, és que no ho entenc, però, per otro lado, ho seguia fent amb altres persones. Sí. I és com... Puta. O sigui, saps? En plan, com és la ment humana, saps? Però perquè també és molt difícil deixar de ser-ho amb algú, per exemple, amb els teus pares o amb una amistat de 20 anys. Ja. Perquè vulguis o no, Tia, estàs posant és que- un límit molt heavy. En el moment en què tu ets així i de cop poses aquell límit i li dius a aquesta persona, no, mira, m'he donat compte de que això és tòxic per mi, m'està afectant, i punts. Ara te lo gestiones tu solo. És que, Aquella tia. persona, de cop, sent que tu ets una persona de merda perquè l'estàs abandonant en qualsevol que sigui el seu problema, Tia. i que tu no estàs empatitzant suficient amb ell i t'estàs prioritzant a tu i que ets egoista. Sí. Per sort no tothom és així, però em refereixo... Ja. Mira, jo, a mi, amb la meva mare, mama te quiero, m'ha passat molts anys de la meva vida, però et dic, des de que tinc ús de raó fins a fa... pues, 1 o 2 anys, no és broma. Ja. De que jo era com, pobreta, la mama ho ha passat molt malament, la mama està fatal, la mama tal, és molt sensible, tal, qual... És com que tothom li ha fet mal, saps? I la meva germana i jo, saps? Era com, vale, doncs hem de fer sempre el millor per la mama, no li donem disgustos... I sempre així, tia. Sempre així. Però era com... Arriba un moment que dius, bueno, vale, ja, saps? O sigui, sí, la mama, pobreta, i jo què, joder? I si ho necessito fer, Ja. saps? Ho sento, mama, però no. Ja. No, primero voy yo, ¿vale? Que para eso soy yo. Hòsties. Jo això encara no ho sé fer. Pues, hòstia puta. Aviam, a mi m'ha O costat sigui, 27 anys. Hi ja ha t'ho dic, situacions o en les 26. que sí que ho veig molt clar, però hi ha d'altres que no. Bueno, ja, jo és que em va venir de cop. I de tia, que també et dic. inconscientment
estic a iaia, saps? I de cop arribo a casa i dic, què acabo de fer? Ja. Què acabo de fer? En plan, no me toca a mi, això. Ja. No, jo em vaig desfer d'això totalment. Vaig dir, s'acabó. És que Per no... mi és molt difícil perquè trobo que... És molt difícil, tia. Veure que és que se'm fa tan difícil a mi veure una persona trista. I que encara que jo sàpiga que jo no puc ajudar-la en res i que el problema que té no té res a veure amb mi i tal, se'm fa molt difícil a mi no estar allà, tio. Ja, tio. Que sé que no, Bueno, que això no vol dir no estar allà, estar-hi. sinó, clar, Però com... ser el cojín. Sí, se'm fa molt difícil no ser així. Però perquè Vale. inconscientment és això, com que jo tenia una autoestima de merda i pensava que no servia per res, Clar. i jo sabia que això era una cosa bona meva, Clar. ho potenciava perquè deia, no, però és que això és el millor que jo tinc, llavors ho haig d'aprofitar. Tia, és que em passava el mateix, t'ho juro. O sigui, jo era com... Però em passava amb tothom, amistats del col·le, familiars, era com... Estàs malament? La Mary, saps? Sí. Tens un problema? La Mary. Hi havia un follon, que això sí que volia parlar-te, un follon a la família, en plan, jo que sé, el meu pare i la meva germana petita es piquen, o hi ha algo? ¿Quién estaba en medio de todo? La Mary. I jo estava allà. I a mi ningú em preguntava com estava. Perquè no era la... O sigui, era com que... I això, també et vull explicar una cosa d'això, Recuérdamelo, perquè jo tengo muy mala memoria. Era com que ningú es preocupava de com estava jo perquè no estaven acostumats a preguntar-m'ho, saps? Era Clar. com jo trucava al meu pare, què ha passat? Bueno, vale, pues ara parlo amb ella, parlar amb la meva germana, què ha passat? Bueno, però podem arreglar-ho, saps? Era com que jo sempre tenia que estar enmig. I de coses més totxes, que da igual, no vamos a hablar. Dic que si no faig això, és com que sento que estic fallant a la persona. Sí, jo igual, però perquè estic acostumada a ser-hi. Llavors me sento egoista. Eso, culpable. Me sento culpable i egoista com que sóc freda. Sí, desalmada. I no ho soc. Sí. O sigui, no ho soc, però... se'm fa molt xungo, t'ho juro, se'm fa molt xungo. És complicat, tia. No, i a més, jo, per exemple, que sí que em vaig desfer completament d'aquest rol perquè m'estava amargant la vida, el dia que vaig dir s'acabó, una part de mi es va sentir culpable. Clar. Saps? O sigui, com tu, o sigui, amb alguna encara que sigui persistent encara a la teva vida, tu t'has desfet d'aquest rol amb alguna persona? Sí. I com et vas sentir? Molt alliberada. Al principi em vaig sentir molt culpable perquè sentia que per culpa meva aquella persona seguiria estant malament. Sí, és que totalment. Però perquè vaig arribar a un punt que ja era insostenible i bueno, ja saps qui és. Qui estic parlant. No, potser no, Sí, no? Bueno, d'un dels meus millors amics. Sí. I que ara ja no és amic meu. Però vam ser amics molts anys, la dinàmica que teníem era una merda i jo era aquesta persona per ell i ell per mi, Ja. O sigui, era recíproco. Clar. Vale? Però va haver-hi un punt que ens retroalimentàvem tant que era una locura. I ell estava passant per un dels seus moments més xungos i m'arrastrava a mi, amb ell. I jo va ser com, no, jo no puc més. O sigui, no puc més. I quan vaig dir, prou, ja està, deixem de parlar, no parlarem mai més, jo me sentia molt culpable. Ja, tia. Molt culpable perquè deia, ara ell està sol, no me té a mi, a qui li explicarà les coses, segur que avui ha tingut un dia de merda i no m'ho pot explicar, tal, no sé què, però com, vale, però jo què? Tu eres la seva única salvació en el teu cap. Sí, i a mi aquella persona, el fet de jo ser així amb ell, me va absorbir, i la meva personalitat va canviar, i jo era molt irascible, i tu me deies coses i jo saltava a la primera, i estava de maleït tot el dia, i fins que... I jo dubtava. O sigui, quan li vaig dir ja està, en plan, no parlarem mai més i tal, jo dubtava, jo deia, estic fent bé, estic sent egoista, i fins que els meus amics no me van sentar un dia i me van dir,
Marta, ens alegrem molt de que hagis deixat anar aquesta persona a la teva vida, perquè des de que ja no ets amiga seva, ets més amiga nostra. I tornes a ser la Marta d'abans. Ja, tia. I jo vaig plorar tant aquell dia perquè jo pensava, qui és la Marta d'abans? Perquè jo ni me'n recordava de com era. Jo era com, què? En plan, jo he sigut dolenta? I que els teus amics te diguin que tu has sigut dolenta sense tu saber-ho? Clar, exacte. Joder, a mi m'ha de sentar Ja, tia. com una patada al cul. I allò va ser com, vale, pues ja està. O sigui, ja sé que... Motivo de más. Sí, totalment. Era com que ja ho tenies clar, però allò va ser com el punto Però final. perquè jo, per aquella persona, ell me trucava i jo anava a casa seva. I potser, pues, si tenia 3 dies dolents, jo dormia amb ell 3 dies seguits. Ja, tia. Per molt que jo tingués un follon a casa. Ja, tia. I era com, no? És que a mi em va passar el mateix. T'entenc tantíssim perquè és que a mi em va passar exactament el mateix amb una ex-amiga meva. Heavy. Sí, i em va passar exactament el mateix, tia. O sigui, les dues havíem tingut una vida difícil. Ella... No diré... Bueno, sí, una mica més, perquè... Bueno, no, da igual, no donaré maires. Maires és un pescau. Masses datos, vale? Però això va fer que les dues tinguéssim una relació superintensa perquè compartíem un munt de coses que es van a convertint en algo molt tòxic, ¿vale? Molt, o sea, de caràcter retroactiu, es diu, que va per los dos lados, i que era més sensible i que li costava més potser algunes coses, que a mi no. A mi em va fer agafar aquest rol, a mi de com de salvadora, no? Però és que ara et riuràs, o no, però jo l'he acompanyat al metge, totes les vegades. Yeah. Sí, jo l'acompanyava a fer-se analítiques. Jo, vale, ens sentàvem allà, entrava amb ell al metge, vale? I el metge em parlava a mi. Buah, xaval. T'ho prometo. Això és heavy, Clar, o sigui, imagina't perquè ella deia, no m'he enterado, i dic, nada, luego te lo explico. O sigui, era com que teníem una relació too much. I si ella estava malament, aquí ja et dic que hi havia molta manipulació pel mig, però si ella estava malament, jo havia d'estar amb ella. O sigui, 100%. 100%. O sea, pobre de mí. Y era como, Mary, estoy mal, necesito estar contigo. Vale, vengo, o vienes, o... I dava igual, que jo tingués, jo que sé, algun problema, o que hagués de fer coses a casa, o hagués de... Da igual, jo havia d'estar amb ella. És que jo encara sóc així. Jo encara sóc així. A mi qualsevol persona me diu alguna cosa i encara que jo tingui coses a fer, vale, vine. Però és que no, se'm fa molt difícil, no ho detecto. Aviam, clar, és que aquí hi ha una línia molt fina. I és que... Òbviament, jo, si estic... Vale, a veure, espera't. Però vull dir, a veure, em refereixo que el fet de jo ser tan cuidadora també a mi m'afecta perquè sento que la gent també ho ha de ser. Vale? Clar. Llavors, el meu és el que està malament. Perquè jo ho porto a un extrem que no és sa, no? Llavors, quan jo necessito ajuda i la gent no actua així amb mi, me sento malament. Perquè espero que la gent actuï com jo actuaria. Totalment. Que és algo que no s'ha de fer. Però, com que jo soc que si tu me truques i me dius necessito tal, i jo te dic, vale, dejo todo, vine, jo espero que si jo te truqui, tu facis el mateix. Ja. I no. Perquè si tu estàs treballant, si tu has quedat amb la teva puta nòvia, si tu has fet el que sigui, no has de parar el món per mi. Però jo paro el món per tothom. I això ho estàs treballant? O sigui, perquè ets conscient? Working on it. Ah, ok, perfecte. Yeah. No, però ho treballo fatal. O sigui, és com que Ja, bueno, amb gent sé i amb gent no sé. Bueno, Però és el que t'he dit abans, òbviament. et passa més amb gent que no tens tanta confiança. Clar, és molt més difícil canviar una relació de 20 anys que una que he conegut ara. Ara ja... Ah, sí? A mi em passa al revés. Pues a mi no. Jo ara parteixo quan conec algú, les bases ja són diferents.
Perquè ara ja sóc conscient. Tio, pues a mi, pues jo soy rara. Perquè, t'ho juro, o sigui, jo, inclús sent conscient de que és algo que pues, no està bé, amb la gent que tenia més confi, que coneixia més, era com, mira, em passa això i vull deixar de ser així, i amb la gent que coneixia de nou, inconscientment, tio, em passava un altre cop, otra vez. Ja. Saps? I era Perquè no ets no! conscient de que ho fas. Clar, o sigui, ara ja està, Hellet. Però Ja. em refereixo... a mi em passava al revés, sí. Era com que amb la penya que tenia més confi, era, mira, doncs vull deixar de ser així perquè no és bo ni per tu ni per mi. Sí. Però això, quan coneixia algú nou, era com que inconscientment era com... Hòstia, és que no tinc un bon dia. Què et passa? Vols que vingui a veure? Si vols fer un plan, vai, així és com... Bueno, potser aquesta persona necessita també estar sola, saps? Jo què sé. Ja. Vull dir, i que tu no... O sigui, òbviament, vale, aquí no estic dient que si un amic meu teu té un mal dia, tu puguis ser el motiu pel qual deixi de ser-ho, aquest mal Òbviament, dia. 100%. Però... Però fins a un punt. Clar, s'ha de prioritzar, aviam quines coses tenen més importància en el dia que fer riure algú. O, saps? O sigui, no sé si m'estic explicant. Ho estic espessa. Bueno, tu pots ajudar algú i el pots acompanyar en aquella situació, però no el pots salvar de res. Exacte, o sigui, que no es converteixi en un costum, vale? El no prioritzar-te. Vale? Perquè, òbviament, sí que pots tenir un dia de... Tu, doncs mira, deixo això, deixo el treball de la uni i pirem-nos, jo què sé, saps? Però que no sigui un costum, que no sigui un... Vale, doncs atraso els meus treballs, atraso no sé què, atraso no sé quantos, només perquè tu estiguis bé. I que després també l'altra gent s'aprofita d'això. Home, I saben que tu estaràs allà sempre. I després, per un puto problema que podrien solucionar ells solets, ja t'estan trucant i ja estan demanant la teva ajuda perquè saben que tu hi seràs allà. Clar, és que sí, tio. Mira, sí. I és una que, si tu no existissis i no tinguessis aquesta dinàmica amb aquesta persona, ho podries gestionar sola. Sí. Però com que ja Sí. saben que tu estàs, i és com molt més fàcil, és com, no, doncs ja està. Sí, no? Sí. No, clar, perquè és veritat, o sigui, una cosa és el rol de salvador, però el que és salvat crea una dependència cap al salvador. No, però és que quan he explicat això del meu millor amic, que a mi jo m'haig d'adonar, era recíproco. Ell també era així amb mi. I a mi me protegia molt. I qualsevol cosa que me passava, ella estava allà. I ell venia si jo necessitava alguna cosa. També hi havia molta manipulació per part seva, perquè ell era com... Nadie te entiende como yo. Ja. Solo yo te entiendo. Nadie te escucha como yo. Tal. Jo m'ho vaig creure. Ja, tia. I jo realment pensava que havia trobat a una persona que era l'única que m'entenia i que sense ell jo no era res. I que després, a qui li explicaria jo els meus problemes? Clar, perquè ningú t'entendria. Ningú m'entendria com ell. Clar. Què faria jo ara? Si jo mai li havia explicat els problemes a la meva resta d'amics. Ja. Jo només li explicava a ell. A la resta no sabien res de la meva vida. Llavors, I ara què faig? Ara de començar a explicar-los als altres? No m'entendran. Clar. Hòstia, ja, però clar, aquí està pel mig la manipulació. Hi havia una manipulació molt heavy d'aquesta persona. I codependència. Però fins al punt, que va haver-hi un punt que me va dir solo yo te entiendo porque yo no puedo mantener una amistad así con alguien con el que yo me siento superior. Y tú eres la única con la que yo no me siento superior. I clar, era una manipulació increïble, el que m'estava dient, però el meu ego era un halago. Clar, exacte. Perquè m'estava dient, no veas. Tu eres mejor que los demás. Per això hem de tenir aquesta amistat, perquè els dos som millors. Uf, bueno, però aquí hi ha toques narcisistes, Que flipes. Però jo m'ho vaig creure. Ja, tia. Ja, no, és que a mi, la meva examistat també era narcisista i també em va fer creure això, que ella i jo érem imparables i que amb ningú jo trobaria el que tenia amb ella. Clar. I mira que semblava tonta, però... El otro no parecía tonto, la verdad. Joder, pues esta parecía... Bueno. Pues eso. ¿Tú crees que es algo... En plan, vale. Y pregunta interesante, ¿eh? Bueno, eso creo. ¿Som cuidados perquè és un halago hacia uno mismo o una... Ai, com es diu? Ens alimenta a l'ego?
I és que l'autoestima no diria, perquè això no et puja l'autoestima, et puja l'ego. O sigui, tu creus que això només li passa a la gent que té carències afectives? O que té... sí, problemes o trastorns d'ansietat o de... Jo crec que no, eh? No? O sigui, tu creus que una persona 100% sana a nivell emocional... Qui és 100% sa a nivell emocional? És que Naire. no existeix. No, jo crec que li pot passar a qualsevol persona Sí? i que ve de... pot venir de molts punts diferents. Perquè jo no sento que jo tingués carències afectives a la meva infància i tot i així ho vaig ser, saps? Però a tu quan et va començar a passar això amb aquesta persona? No, amb el meu amic. Sí. No va dir el seu nom, Ja. me cago en la puta. Però, vull dir, és la persona amb la que més heavy t'ha passat, això? No, la més heavy és la meva família. Vale. La meva família. I clar, t'ha passat des de que vas néixer. Des de que vaig néixer. Ja, és que jo també. Però jo és que també ho està relacionant amb la meva mare, perquè la meva mare és molt així, tio. Ara ja no, també s'ha dado cuenta, però ella és molt així, jo crec que ho he agafat d'ella, saps? He agafat la seva postura de soy una persona, una mujer fuerte, valiente y voy a poder con todo, ¿sabes? Y encima no solo voy a poder conmigo, sino con todo lo que se me cruce por el camino. Y voy a ayudar a todo el mundo. Però és que ma mare ho ha portat també a nivells extremos. Sí. Extremos, o sigui, ja t'ho dic. Però jo crec que a mi m'ha vingut una mica d'això, de primer lo de la meva germana, que no volia que passés per lo mateix que vaig passar jo, després de veure la meva mare en plan sent igual i dir, coño, pues yo quiero ser como mi madre, en plan mi referente, i això, i de tenir una autoestima de merda, de no dir en el moment, tu, Meritxell, això no és bo, i això no és correcte, saps? O sigui... Jo crec que a mi també m'ho ha retroalimentat la resta, perquè jo sabia que jo era així, sabia que a mi això me feia sentir bé, i després jo també rebia. És que m'encanta explicar-te els meus problemes perquè sento que m'escoltes, perquè me dones molts bons consells, perquè sento que amb tu puc parlar de tot, i amb qualsevol amistat nova que he fet, o relació, sempre he rebut això. Sempre he rebut aquest comentari de que m'agrada molt escoltar i de que faig que l'altra persona se senti bé. Sí. Llavors, clar, això fa que l'altra persona me digui això, fa que jo vulgui. Te suba... Ja. Vulgui seguir sent així. Ja. Perquè sento que estic sent útil. Clar, o sigui, al final és una... Com es diu això? És... ja t'ho diré. En plan de que te sube la moral, Sí, saps? És un... sí. No me sale. Però sí, totalment. Estic d'acord. Totalment d'acord. I costa molt, sortir d'aquí. O sigui, ja et dic, jo ara no em passa en el meu dia a dia ni amb els meus pares, ni amb la meva parella, ni amb les meves germanes. És com, ja està, tothom... O sigui, vull dir, jo... l'única que he de salvar és a mi, ara mateix, i cuidar a tothom qui estimo. O sigui... Jo crec que amb les meves amistats ja no sóc així. Crec que amb el meu germà tampoc. Ho he sigut molt, però ara ja no. I amb els meus pares sí que ho soc, 100%. És que amb els pares tia, és que és amb qui més costa, t'ho prometo. Amb la meva mare, per exemple, sempre hi ha hagut un problema que s'ha arrastrat des de la meva infància fins fa relativament poc. Era com que mai m'atrevia a dir-li alguna que havia de dir-li i que m'he estat guardant molts anys, perquè pobreta la mama, saps? És el que et deia abans. És que com li diré això, és que no puc dir-li això, és que li destrossaré la vida, és que què farà, és que sóc una egoista, és que tal, és que qual... I va haver-hi un punt d'inflexió a la meva vida que vaig dir, o li dic això, o jo entro en depressió. És que difícil és tenir converses així amb els teus pares, eh? Uf, Perquè perquè, sí, però perquè crec que això no s'ensenya enlloc. No, tia, no. Crec que és algo que està fent la nostra generació per primera vegada. Sí. Crec que la generació dels nostres pares mai han parlat amb els seus pares sobre res. Que va, tia. I nosaltres som la primera generació que tenim collons d'agafar els nostres pares i que després de que ens hagin criat no sé quants anys, dir-los això que esteu fent no està bé. Sí. Llavors, som els primers que ho estem vivint. Sí.
és molt xungo de gestionar. Totalment. I te sents molt culpable quan els hi dius, perquè sents que els estàs fallant Sí, com a sí, sí. pares. Clar, I que clar, tu clar. estàs fallant com a filla, perquè és com, és que m'ho han donat tot, Sí. ara jo m'estic queixant. Ja, bueno, pues que si tu tens una actitud que de merda cap a mi, Ja. jo ja no sóc petit, tio, jo ja sóc gran, no. sóc un adult. Exacte, jo sóc adult i m'he reeducat també, saps? Clar. No, totalment. Pues quan jo vaig dir-li a la meva mare, em vaig atrevir, em vaig armar de valor, també et dic, a dir-li a la meva mare això que jo em portava tants anys callant, jo aquí, bueno, primer em vaig sentir com una putíssima merda, ja t'ho dic, O sigui, ets una persona de merda, tu estàs inventant tot... Bueno, jo també. Buah! Tio, que heavy. Em vaig matxacar moltíssim, ho vaig parlar amb la meva psico, de fet, jo vaig entrar... O sigui, jo vaig tornar en el psico, bueno, a la psico, després d'aquest evento. Si estàs veient això, Te queremos. te queremos, tenim la mateixa psico. Un beso. Pues, i jo literalment, ella estava apuntada a la llibreta, jo em sento al sofà i em diu, bueno, per què estàs aquí? I jo estava escrivint i jo, por esto. I fa, i em mira, saps? I jo, Ali! No. O sigui, i aquí t'ho juro que jo va ser l'últim llaç que jo vaig desfer amb el puto rol de cuidadora. Que heavy, Mary, t'admiro tant. Gràcies, m'ha costat molt. T'admiro molt. No, en sèrio. Ha sigut un camí molt difícil. És un camí molt difícil. O sigui, cadascú té el seu temps i que al final és una que s'ha de... Si sents que realment t'està passant això, has de buscar ajuda perquè tu et penses que no afectarà per a nada la teva vida ni en el teu dia a dia i t'equivoques. Afecta molt, després estàs tan tranquil. Sí, totalment d'acord. És que crec que tranquil és la paraula de com et quedes, Sí, perquè vius una constant angoixa. Sí, tens ansietat sense... Sí. No, sí. Tens ansietat i a part apartes tot el que tu sents i tu quedes en un segon pla. Imagina't, o sigui, en ti misma quedes en un segon pla, saps? O sigui, és com que t'oblides de tu i de les teves ambicions i de el que et preocupa, el que et causa angoixa, el que et fa feliç, saps? És molt heavy, la veritat que... És molt dur, però visc molt millor, ara que ja he dit, mira, saps què? Qui vulgui estar al meu costat i li agradi la meva manera de ser i la meva manera d'ajudar, le amaré. Pero a quien no le guste... Que le follen. Bueno, iba a decir a que tiene la puerta, pero bueno, que te follen, así de claro. Punto. Luego yo soy la Choni, ¿vale? Bueno, és el meu podcast. Fes el que vull. Total. Crec que aquest és un bon resum, Crec que és un bon final. Ah, que sí? Sí. Jo, de veritat, jo crec que si jo no hagués anat al psicòleg no m'hagués adonat d'això. Jo crec que tampoc. Perquè tampoc crec que sigui algú que parli amb els meus amics, ni res. Però mai surt aquest... No és un tema Ja, no. que surti un miércoles qualquiera, saps? Haciendo un cafè, sí. Sí, crec que m'hagués costat molt... Llavors, si t'has sentit identificat en qualsevol cosa que haguem parlat i sents que t'estàs sentint així, autocrítica, autoconeixement, adonar-te de quines relacions tens, quines dinàmiques tens amb la gent que t'envolta. Exacte. I prioritza't a tu mateix. Sí. I si has d'enviar algú a la merda, Cari, fes-ho. Si no passa... Mira, si és que estem aquí de pas. I que tampoc és d'enviar a la merda, sinó posar el límit aquest i dir, vale, fins aquí. D'aquí a aquí sí, i d'aquí a aquí, tu puto problema. Ja està. Límits. Límits. Pues sí. Sí, totalment. I si és algú que saps que et passa, però no saps com afrontar-ho, ves al psicòleg. Exacte. No, ASMR no. Jo, és que aquí els micros tenen tanta d'esto que a vegades me sona la panxa i se sent. En sèrio? Pues I a mi m'ha sonat. Quan ho ha dit ho vaig a treure. El sonidito de... Sí. Cute. Bueno, amics, fins aquí aquest episodi. Sí. Espero que us hagi agradat. Espero que us hagi caigut bé la Mary. Tot i que tingui accent de Barcelona. Era un secret. S'hauran adonat al minut 2. Jo crec que no, joder. Però ja està, ja és de la Costa Brava, vale? Sí, Porta sí.
Com l'última que vegada. S'ha parat quan estava insultant a la Mary. Què va, si sóc bona gent, sóc una pixa pins bien. Per això, que ella ja està adaptada aquí a la Costa Brava, l'estimem igual. I fins aquí, espero que us hagi agradat. T'ho has passat bé? Tornaràs una tercera vegada? Sí, home, si m'invites, sí. Sí. Jo quiero ser com la invitada esta que quan no tinguis a qui trucar, saps? Pues em truques a mi. I regem, saps? Sembla molt bé. I res, amics, pues... espero que us hagi agradat. Ens veiem la setmana que ve. Jo què sé. Adiós!